l'Associació de Ballemistes de Felanitx organitza per 7è any la seva ruta de Batlems, una iniciativa que crea un recorregut a través d'antics aparadors, de botigues tancades, locals en desús o cases particulars, on s'hi han creat batlems amb la intenció de divulgar i fer perdurar aquesta tradició batlemista. I pujarem als cims de la Serra de Tramuntana, que amaguen també la vella tradició de crear batlems, habitualment fets per amants de la muntanya. Voleu conèixer aquesta vella tradició? Comença l'especial de Nadal de Mosaic. Benvinguts! Sis Nadals fa que l'Associació de Batlemistes de Felanitx organitza la seva ruta de batlems a la localitat de Felanitx, una iniciativa que crea un recorregut a través d'antics aparadors de botigues tancades, locals en desús o cases particulars on s'hi han fet batlems amb la intenció de reviscolar el centre del poble i tot el municipi en aquestes dates nadalenques. L'Associació de Batlemistes de Felanitx surt arrel de la ruta de batlems que ara fa 7 anys que varen començar. Va ser una iniciativa després de que el concurs de batlems acabés, que no se va tornar a fer, i era més que res per poder donar un pot de vida a les tendes tancades, en els centres tancats i tot això del centre del poble. En batlems fent nostres i de pas també podem mostrar un poc el que fèiem amb els batlems. Els batlems de la ruta de batlems, que és la 7a enguany, estan repartits bàsicament pel centre i principalment pel carrer Major de Felanitx. El primer, el principal, és el que veig aquí darrere, que és de la Casa de Cultura, fet per Bernat Bernassa, i després diferents locals del carrer Major, del carrer Miquel Bordó i carrer Alamà i carrer Quatre Cantons i Gabriel Baquer, hi ha altres batlems que són de gent que col·labora amb nosaltres i gent de l'associació. L'objectiu de l'Associació de Batlemistes de Felanitx no és altre que la de divulgar i fer perdurar aquesta tradició batlemista tan nostrada a través de la seva tradicional ruta de batlems, així com diversos tallers per incentivar la creació de batlems, però també la de mostrar idees i tècniques per elaborar maquetes i altres detalls per ampliar els nostres batlems. Enguany, com a associació, la primera iniciativa antes de començar les festes de Nadal i això, varen ser 2 tallers per ciutadans de Felanitx. El primer taller va ser fer una construcció d'una casa, allà on els que varen participar varen poder crear des del principi fins al final d'una casa, que a dia d'avui hi ha batlems de l'associació que tenen aquesta casa, ficar dins el batlem, i després la segona sessió va ser fer un pou. Després, l'associació també ha fet altres activitats, com per exemple ha posat en marxa Mostra el teu batlem, que és que cada ciutadà, gent de Mallorca i d'altres llocs d'Espanya, si volen, poden enviar imatges del seu batlem o un vídeo de 30 segons i podrien entrar a un sorteig en nom de l'associació. El que té la gent de Felanitx és molt creativa. En aquest espai tenim molt d'artistes, molta gent, molt de pintors, escultors, tot això. I també és una de les coses que ens va impulsar a crear l'associació, perquè poder reunir un poc aquesta creativitat i donar-la a conèixer, convertir-la més que res. L'Associació de Batlemistes organitza també unes visites guiades a la ruta de batlems de Felanitx, on explicaran com estan fets aquests batlems, quina intenció tenen i algunes dades curioses de la mà dels propis batlemistes. Jo me veia l'afició de quan recordava de quan fèiem els batlems, de quan era petita que nostra, els vespres, amb ma mare, etc. I després, quan me vaig casar i varen néixer els meus fills, varen recuperar aquesta tradició amb la meva dona. A la Casa Cultura és el 3è any que la faig aquí. Ja no cabia que nostra i per tant aquí me varen deixar un espai més gran i que ho pogués veure evidentment més gent. Bé, jo en el meu batlem intent reproduir la Mallorca tradicional, aquesta Mallorca rural, i intent capturar alguns racons de Mallorca que més m'han cridat l'atenció. Per exemple, enguany hi ha els jardins d'Alfàbia, que estan al costat de la cova. Faig un referent també a les coves que hi ha per tot Mallorca, aquí pendura
Les referents més importants serien des del Drac, però també hi ha l'església de Santa Anna, del Cudi, que està en aquella part d'allà, i sobretot la maqueta que més ha cridat l'atenció des de l'any passat és el Ribató de Porta Colom, que la tenim allà en el fons del Betlem. Així i tot, m'agrada molt, treballar les figures de fang, crec que hi ha més de 200 figures, i també una de les coses que han més cridat l'atenció és la representació dels cavallets, de Felanitx. En quant a escenes, que criden més l'atenció a les matances, he intentat, estructurar tot el procés de les matances, des de les madones que fan els budells nets fins a les sobrassades, les llamonisses, així com ho fan. En el meu Betlem d'enguany hi podem trobar com a peça principal la casa o la possessió allà on va néixer la meva padrina, que a dia d'avui encara se conserva en bon estat, i jo he fet una reproducció a escala, com a construcció. Després, com a escenes, hi podem trobar una escena de gent vermant, ja que a Felanitx hi havia molta tradició vinícola, i per això he recreat un poquet l'escena d'aquells temps. Després podem trobar una era de batre, que representa un poc la feina que se feia a l'estiu, estem de tallar i això. Després podem trobar un caçador, després podem trobar una figura d'un carboner, un ofici ja desaparegut, quasi. I després també podem trobar un que arregla xerxa, una persona que adora a la cova, i després també una figura molt important, el frare. El meu Betlem, que està en el carrer Major, és el número 2 de la ruta, és un Betlem senzill, la veritat, i és un diorama. A diferència d'aquest, per exemple, és un Betlem de proporcions reduïdes i que se centra bàsicament en una o dues escenes. El meu Betlem d'enguany és quan s'havien posada abans del naixement. I té un estil orientalista i sobretot mediterrani, per blanques, pedra, rajola per les columnes, tot això. I com a cosa curiosa, puc dir que en terra, allà on hi ha com una espècie de claustre, hi ha 1.030 rajoles fetes una a una i aferrades una a una. Jo crec que vaig començar amb el Betlem popular, que és de figures un poc de plàstic, 4 parets i un riu que passa per mig, i llavors a poc, d'un any passat l'altre, devia tenir 11 anys, me vaig encrollar en fer el meu Betlem, en les meves cases, les meves figures, i a poc me vaig decantar per la part de Betlem mallorquí, diguéssim, de representar les tradicions d'aquí, en l'indumentari d'aquí, i a poc m'he anat focalitzant sobretot en l'indumentària, en els racons de Felanitx i en la pintura, en la manera de fer de Felanitx. El meu Betlem d'enguany intenta fer una metàfora de la trobada a la Mare de Déu de Sant Salvador, d'aquell pastor que la troba mentre pasturava una nit d'estiu, i és una metàfora d'això que el compara amb un naixement real i aprofita també elements de la capelleta de Sant Salvador que hi ha avui per recordar aquest miracle i la iconologia que té l'estàtua que avui en dia recorda aquest fet allà. Per tant, trobam un pastor en socà i la Mare de Déu en la mateixa postura que la Mare de Déu de Sant Salvador. En la mateixa intenció que diuen que antigament amagaven un frare, que és aquesta tradició mediterrània, que a Catalunya tenen un caganer i altres països religiosos que fan Betlem tenen altres elements amagats, nosaltres hem aprofitat per posar-hi un element felanitxer que ens identifiqui com a associació, que és una jarreta felanitxera, un element petit que ens hi càpiga qualsevol Betlem i que ens identifiqui com a Felanitx i com a betlemistes. La ruta romandrà exposada fins dia 16 de gener, una gran oportunitat per acostar-nos a Felanitx i gaudir d'aquesta mostra de betlems de tot tipus, tamanys i estils. Una gran iniciativa per preservar aquesta tradició de betlemistes artesans
que per Nadal amb les seves creacions embelleixen les nostres cases i carrers. Naturalesa, història i espiritualitat, tot això alberga la meravellosa Serra de Tramuntana, aquest impressionant sistema muntanyenc de quasi 90 quilòmetres de llarg forma la columna vertebral de Mallorca. Declarada Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO, constitueix un dels màxims exponents de la perfecta integració de l'empremta humana amb la naturalesa i ofereix com a resultat una fantàstica mescla. Una bona mostra d'això és la tradició del betlem tan estesa i acceptada a Mallorca, que s'estén fins i tot per llocs poc usuals i que un pot considerar inhòspits. Un bon nombre de representacions del naixement de Jesús les podem trobar als caps cimals de les muntanyes que formen la Serra de Tramuntana i que en alguns casos s'escampen per tota l'illa. Aquesta tradició de col·locar betlems a dalt dels putxos, en els cims de les muntanyes mallorquines, realment és relativament recent, possiblement dels anys 20 del segle XX, però ens podrien remuntar a una idea que emmarca aquesta qüestió, que seria la santificació dels putxos. Per tant, és un tema que ja la historiografia o les cròniques històriques antiquíssimes ens parlen d'una idea del cristianisme de, diríem, col·locar una creu a dalt d'un puig i bé, perquè hi havia la tradició de que ja aquestes muntanyes eren llocs sagrats pels ídols, on col·locaven els ídols, entre cometes, o déus pagans, per dir-ho així, els dies anteriors en el cristianisme. I bé, resulta que Santiago de la Voràgine i altres ens expliquen, a la llegenda daurada, ens expliquen que ja hi havia qualque sant cristià que pujava dalt de les muntanyes i col·locava una creu, no? Jo supos que el tema dels betlems a la muntanya ve un poc igual que les creus que en un moment donat se varen començar a posar a dalt dels cims de les nostres muntanyes. Una tradició que, per lo que tinc entès, probablement té el seu origen a començaments del segle XX, on se varen començar a posar creus a dalt dels cims, i seient també com a mostra de la seva espiritualitat, duia els naixements a la muntanya, un poc com a detall, no? D'exteriorització del sentiment religiós i de la seva fe. Des dels inicis dels temps, les muntanyes han estat estretament lligades a l'espiritualitat. No és estrany, per tant, que els cristians hi hagin erigit al llarg de la història centres de culte com ermites i santuaris, o tota casta de símbols que representen les nostres creences. I arriba un moment en què aquesta tradició arriba en el segle XIX i a llocs com a Catalunya, no vull dir que sigui el primer lloc que ho fan, però sí que està molt documentat aquí aquesta idea de creus, imatges marianes, la Mare de Déu amb el Bon Jesús, i passa també en el tema dels betlems. S'ha de dir també que, concretant a Mallorca, en relació amb el que deia de santificació de muntanya, vull esmentar aquesta idea que és recollida per les rondalles mallorquines, ni més ni manco, després de les bruixes entre el Gaida i Llumajor, on es veu clarament allà que aquestes bruixes, per tant, segurament sacerdotesses de cultes antics, s'ubicaven o controlaven el cim de les muntanyes, com a mínim aquest de les bruixes. I per tant, la rondalla ens parla que el rei en Jaume les va expulsar, va venir a aquell puig i hi va posar una creu. Per tant, aquesta idea que he explicat de la tradició de posar creus mos ve emparada per una tradició enorme i molt antiga, no?
És així com els betlems també han arribat, gràcies a excursionistes particulars i entitats que els agermana, a les altures muntanyenques. Els descobrim en petits forats o esquerdes una mica amagades, resguardant-se de les ventades i altes inclemències meteorològiques que amb violència atupen aquests paratges. Algo que avui en dia probablement ja està un poc més de costat, perquè evidentment és cert que el sentiment religiós no és tan unitari o tan homogeni a la nostra societat, que tothom té les seves creences, si les té, o la seva fe, i són molt diverses. No? Però és un detall d'exterioritzar el sentiment religiós i el que diu, sobretot pels catòlics, pels cristians, un naixement, la Mare de Déu, Sant Josep i el Bon Jesús, que va néixer en aquestes dates, en unes situacions complicades, i per nosaltres, evidentment, en els catòlics, en els cristians, ens inspira moltes coses, una religiositat que ens ajuda moltes vegades a dur endavant la nostra pròpia vida. Aquest detall de situar-los en el racó amagat d'una encletxa o resguardats a davall d'alguna pedra ens recorda l'escena bíblica de la Sagrada Família, que només troba aixopluc en l'àmbit pobre i humil de la Santa Establia de Betlem. Se posen normalment els betlemets a dalt dels cims o jocs del camí, però que sempre estan realment amagats, no estan massa a la vista. Pot ser que sí, a dalt d'un cap curucull d'una muntanya sí que se veuen, però n'hi ha passos que si no saps que hi són, no els veus, perquè aprofitam sempre o s'aprofita un foradet a la roca i se posa un naixement. Per tant, aquí tenim la idea de que per Nadal, cap als anys 20, es va pensar que en lloc de vora la creu que ja ocupava el que després va ocupar el vèrtex geodèsic, per tant, aquesta creu que hi havia a dalt dels Putxos, es varen veure completada amb betlems. Després hem de recordar, ja en el segle XX, òbviament, aquesta tasca encapçalada, jo crec, per l'associació de veïnat de Pòrtol, que com no, vull dir, ells que són en el poble més clarament dedicat a gerrers, gerreries i treball d'esfang, per tant, ells des de fa anys van posant betlems i, per tant, en els cims de les muntanyes, i, per tant, és el moment també de dir que moltes vegades aquests betlems s'espenyen, o bé per vandalisme o per acció humana, però també perquè estan a dalt d'una muntanya a mercè de mil i una tempestes i temes climatològics, no? Marratxí compta amb una llarga tradició en fabricació de tota casta de peces de ceràmica, un ampli ventall de producció que s'estenen als estris de l'aixovar casolà, les figures artístiques i decoratives i, com no podria ser d'altra manera, els tradicionals ciurells i pastorets de Betlem. És una tradició, això de les olleries, n'hi ha moltes, n'hi havia moltes, se n'han tancades moltíssimes, de cada dia en queden menys per desgràcia, però bueno, sempre s'han fet cosetes així de fang i betlems per Nadal, naixements, jo i la meva mare ja en feia, i el meu amor de cas canonja, i procuro fer per Nadal qualque betlemet, i quan venen els excursionistes de Pòrtol a cercar-ne, trien unes que els agrada i amb molt bon gust els regal, perquè sé que les s'enduen a la muntanya i estic molt contenta de poder col·laborar amb ells. Des de fa anys, els veïns de Pòrtol ascendeixen cada any a diferents puigs de la geografia mallorquina i deixen aquests petits betlems artesanals als cims per tal de preservar una tradició que un dia va gaudir d'un fort impuls. Però nosaltres vam voler també seguir aquesta tradició i des de l'any 2011 fins l'any passat vam anar posant betlems. Bé, solen fer excursions cada 15 dies. Des d'octubre a maig fem excursions cada 15 dies, Nadal inclòs, i el Nadal aprofitant per posar un betlem.
procurem restablir, no volem posar balems a tot arreu, perquè no és la idea, sinó la idea seria més aviat restablir els llocs on ja n'hi havia un, que s'hagi espanyat o que s'hagi desaparegut, per el que sigui, poder restaurar que ja hi havia un balem allà que ja havia posat un altre grup, no? Això sí, tenim previst aquest Nadal també no deixar aquesta tradició i anar a posar un balem, per lo que parlat aniríem a Fàtima, de vora Vall de Bossa. Doncs això, procurem que no sigui una cosa molt cridanera, sinó respectuosa, petiteta, ben amagadeta. Inclús hi ha llocs, balems que han posat a llocs que segur que no els trobarà ningú, o que quasi és molt difícil, perquè estan separats del cim. Estan separats i a vegades és molt difícil anar a caure i passar per allà. I jo, per exemple, aquest naixement que tenim aquí va ser un obsequi del nostre tio. Nosaltres som familiars de mossèn Antoni Pérez Ramos, que va ser canonge de la Seu i que precisament aquest 26 de desembre farà un any que ens va deixar, que se va anar reunir amb el pare. I ell fa una sèrie d'anys ens va regalar aquest naixement a nosaltres. A casa nostra li teníem molta estima en aquest naixement perquè, evidentment, era un obsequi, un detall que ens va regalar un any precisament per Nadal. I va arribar un any que vaig pensar, i per què d'anar a comprar jo una postal a una papereria? O sigui, tenc un naixement. El que feia era pujar, normalment cada 24 de desembre o uns dies abans, puig amb aquest naixement a una muntanya, el poso allà, li faig una foto, aprofito per contemplar el moment que me regala la natura, me'l torno a baixar a casa nostra i faig una postal, i amb això sí que desig el bon Nadal, les bones festes i el venturós any nou a les nostres amistats. Ja sigui per tradició, devoció o amor a la muntanya, aquests petits gestos uneixen a l'home amb la naturalesa. Per jo, i supos que per molta de gent, és aquest sentiment. Uns ho voldran, ho entendran com una expressió de l'espiritualitat religiosa, uns altres simplement com un moment d'encontre amb ell mateix. Però és cert que la natura, la muntanya, ens crida i ens ajuda moltes vegades a retrobar-nos a nosaltres mateixos. En aquest temps en què els avanços tecnològics i el renou de les grans ciutats ens desborden, l'ésser humà ara més que mai et sent atret per la natura. Coves, torrents, barrancs, avencs, valls i muntanyes, vertaders imants que ens captiven i ens fan retornar als nostres orígens, a la terra d'on provenim. Per poder celebrar i viure Nadal, és important anar a ses arrels. Per això se mos proposa anar a l'arrel mateixa de la creació. La creació del món, la creació de les persones, la creació de tot l'entorn humà i ecològic i també, jo diria, tot aquest entorn immediat en el que ens trobam. Per tant, és molt important anar a les arrels i no oblidar les arrels, que les arrels ens hem de cuidar. Un arbre sense arrels ja sabem el que li passa. Una casa sense fonaments ja sabem el que li passa. Per tant, a hora de felicitar-nos i felicitar-nos el Nadal, sentim el goig de retrobar-nos en les arrels que ens donen la raó de fer festa. No és una inèrcia, ni tampoc un toc d'emoció. És un esdeveniment històric, que ha capgirat la història i l'ha reorientada per sempre. Aquest esdeveniment és una persona, és Jesús. És el seu naixement i unes circumstàncies que avui ens el fan reviure i del qual feim memòria viva. Diuen les dades històriques que en aquell moment del naixement de Jesús el món sencer estava en pau i que això tenia a veure amb la vinguda del Messies, el Messies que havien anunciat i esperat. Les 4 setmanes que dura el temps d'Advent i que hem viscut n'estan plenes d'aquest anunci i d'aquesta espera. Un anunci i una espera que han quedat reconvertits per la fe i la caritat, dic reconvertits però amb esperança. Precisament d'això es tracta. L'esperança és a les arrels, com la fe i la caritat.
Per aquest motiu, podem fer que neixin nous brots d'aquesta soca que es ferma per la vitalitat de les seues arrels. Felicitar-nos, ara pel naixement de Jesús, significa desitjar-nos ser feliços pel fonament que sosté la nostra existència i que li dona una nova projecció de present i de futur. De present perquè tot el que deim i feim sigui fet amb ardor, amb l'ardor, amb l'estil i la coherència amb què Jesús ha actuat i viscut. I de futur perquè aquest, gràcies també a Jesús, ja està assegurat per sempre i el rebrem com a do. Nadal té aquestes arrels i mos convida a confiar, a pensar un present i un futur diferent de lo que solen ser senzillament moltes vegades els costums i les tradicions. Un arbre sense arrels, ja ho hem dit, sabem bé que no s'aguanta ni té vida. Per això anar a les arrels d'aquesta festa entranyable de Nadal i felicitar-nos és anar a Jesús, a trobar-lo, a escoltar-lo, a descobrir-lo, a conèixer-lo, a estimar-lo, a predicar-lo, a testimoniar-lo. Ser missioner comporta també ser deixeble. Quan la nostra vida es deixa il·luminar per ell, es converteix en llum per als altres. Som una nova estrella que l'assenyala i indica on és. Ens convertim aleshores en referents inequívocs de la seva presència salvadora. Vet aquí el moment en què la nostra vida rep la saba de les arrels que s'alimenten i beuen de tota la terra, una terra plena de tantes bones llavors escampades arreu, entre les quals la dignitat infinita que Déu ha sembrat en el cor humà. Per això, els qui es comprometen en la defensa de la dignitat de les persones, mos ho diu el papa Francesc, poden trobar en la fe cristiana els arguments més profuns per a aquest compromís. En aquests moments hi ha molts fronts a atendre per posar-hi remei. Famor. La felicitat que mos desitjam ha de trobar les arrels de la tendresa, les arrels del bon tracte, les arrels de l'alegria sincera, les arrels del consol lluminós, les arrels de l'amor solidari envers els qui viuen la soledat, el sofriment, l'atur, la manca de vivenda digna, la violència, la malaltia i la pobresa. La felicitat que mos desitjam també ha de trobar les arrels de l'alegria de l'Evangeli que omple el cor i la vida sencera dels qui es troben amb Jesús. Ha de trobar la pau que germana persones i pobles. Ha de trobar la justícia que esmicola murs i barreres, que fa que la cultura de la mort, de la mediocritat i de la indiferència donin pas a la cultura de la vida, de retrobament amistós entre les persones, amb la natura i amb Déu. Jesús, amb el seu naixement, ha estat el qui ho ha fet possible. I Maria, la seva mare, amb el seu sí generós i incondicional, s'ha ofert, en nom nostre, a cooperar amb el designi de Déu de poder salvar la humanitat de les seues mateixes arrels. Agraïm-ho de tot cor. Per tant, amb el meu afecte, vos felicit per aquestes festes de Nadal i que aquest Nadal tingui aquest sentit ben retrobat en les arrels i tot això mos ajudi a fer un bon camí junts.